benvinguts a aquesta tercera jornada de mesures penals alternatives. Avui, en una seu diferent del CEFE, hem tingut una jornada clàssica també de criminologia i al final doncs, la molt bona relació que tenien l'escola ens han cedit aquesta magnífica sala també que està aquí al costat del CEFE, a la qual cosa encantat i agrair d'entrada a l'escola l'amabilitat que ha tingut de deixar-nos les instal·lacions. Aquesta tercera jornada de mesures penals alternatives per a mi especialment, ho comentava en el Pius, especialment és una alegria obrir-la. Per una raó, les comunitats de pràctica avui són una eina en què moltes organitzacions les han descobert i les estan fomentant. Però perquè funcionen necessiten d'una cultura especial. No tot, en totes les organitzacions funcionen. I n'hi ha d'algunes que prosperen i n'hi ha d'algunes que no prosperen. Nosaltres ja portem una dècada fomentant comunitat de pràctica i en veient que n'hi ha àmbits que no són útils però no funcionen. I en aquest, de mesures penals alternatives, quan al seu dia el Marc Cerón i el Pius van fer la demanda, donada la solvència d'aquestes persones, pensaven que sí que pagava la pena apostar. Per què? Perquè la cultura de mesures penals alternatives en aquesta component de direcció participativa, amable, que és un component en les comunitats de pràctica i donar autonomia a les persones, que és un altre component de comunitat de pràctica, i l'estima per la feina, la joventut, aquí el factor d'edat, cada vegada l'hem de tenir més en compte en l'administració pública perquè estem en aquella curva d'edat en què els funcionaris s'estem fent grans i això, si no es modula bé, és per la il·lusió, per la feina. No és el cas de mesures penals alternatives, que jo cada vegada que anem a una jornada, aquesta és la tercera, trobem producció, trobem intercanvi, trobem interacció, trobem aquest nivell d'il·lusió per la feina feta i per millorar, que tant de bo, jo dic tant de bo, totes les parts del Departament de Justícia i de la Generalitat i de totes les organitzacions les tinguessin. A la qual cosa, jo dono per oberta la jornada i torno a dir, tant de bo el nivell i l'exemplaritat de mesures penals alternatives s'acabi escampant a la resta de... Sou un exemple, jo ho dic sincerament. Gràcies. Molt bé, doncs em toca a mi. Bon dia a tothom, a totes i a tots. Jo em dic Pilar Heras i en aquest moment m'ha tocat, diguem-ne, doncs estar a la direcció general que ens ocupa i, per tant, avui estic molt i molt contenta de poder estar amb vosaltres sent el meu primer acte públic, diguem-ne, amb l'encàrrec aquest, per dues coses importants per mi. Una, perquè tenim una trajectòria, amb alguna de la gent que sou aquí ens coneixem bé, i tenim una trajectòria de treball comú. Jo vinc de la Universitat de Barcelona i, per tant, d'alguna manera hem estat implicats i implicades en temes comuns, com és la formació de totes aquestes qüestions que vosaltres treballeu i que, de vegades, no només per això que formem a la Universitat de Barcelona, sinó per el que deia ell fa un moment, doncs fa possible aquesta formació, que hi hagi aquestes comunitats de pràctiques, que hi hagi aquesta producció col·lectiva, que hi hagi aquesta manera de treballar que fa que s'avanci en uns camps que a vegades són una mica ingrats i que, per tant, val la pena que hi hagi ganes, per dir-ho així. Bé, aquest seria una mica el missatge tècnic o professional, si voleu. A mi em toca també fer un missatge més polític, en el cas que també ens ocupa, i penso, i us ho dic sincerament, penso que és justament en la construcció de cada dia, de tota la feina que estem fent totes i tots amb aquests camps que dic són ingrats, que és quan es va construint aquest país que volem fer, que és que donem contingut en aquest discurs de quin país volem, com el volem des de tot arreu dels territoris. Aquí hi ha gent, ho sé, perquè veig cares de moltes comarques i de molts llocs, i és des de tots els territoris, des de tots els punts on la gent aporta coses que fem, que construïm, que tirem endavant això que anomenem el país. I aquest país, si no té aquests continguts, difícilment el farem real.
I en aquesta jornada m'ha semblat molt i molt interessant, tot i que no he tingut temps de parlar-ne gaire, perquè ha estat això, gairebé com es diu vulgarment, a salt de mata, aquesta incorporació i aquesta primera entrada. M'ha semblat molt interessant tres coses. Una, ja ho ha dit ell, la participació que és necessària entre la gent professional, la gent a qui atenem, i una mica treballar conjuntament amb un seguit d'aspectes tota aquesta gent. Dues, l'empoderament, no només nostre com a professionals, per dir-ho d'alguna manera, la majoria de vosaltres també, sinó també de cara a la gent a qui atenem. És a dir, si el que fem ho fem només per fer complir i punt, malament ho tenim, i perdoneu-me l'expressió. Potser per deformació professional, a mi em sembla que és molt important que en aquest procés aconseguim allò social i educatiu que la mesura que apliquem, etc., ens permet de tirar endavant. I aquest social i educatiu està a les vostres mans, i per tant sou vosaltres qui d'alguna manera heu de donar aquest contingut. I això és el que finalment fa que ens empoderem, les persones, siguin els professionals, siguin la resta, diguem-ne, d'usuaris, si voleu dir-ho, o de les persones a qui atenem. Per tant, endavant amb la vostra feina. Jo estic molt contenta, repeteixo, d'encetar tota aquesta andadura amb el vostre acompanyament, i que hi hagi molta sort i que treballeu molt en aquesta jornada. Moltes gràcies. Bé, això és absolutament improvisat, perquè per no bé no havia ni d'estar en aquesta taula. Ens veurem al final del matí, tot i que m'hi vaig negar perquè el tema és feixuc i estareu molt cansats i realment, bueno, ja veurem com surt. Però sí, estic en aquesta taula i només volia dir tres coses. Una, donar les gràcies com sempre al Centre d'Estudis del Programa Compartim. Efectivament és la tercera edició i realment quan vam començar teníem moltes ganes, però teníem dubtes. Jo penso que les ganes han superat els dubtes i això és bo. Donar la benvinguda en nom de tots a la Pilar, penso que és una molt bona manera de començar, i donar-vos les gràcies com sempre a vosaltres per estar aquí i per la feina que feu. O sigui que, sense més, anem a encetar la jornada. Molt bé.